Havia, perquè alguns diuen que Jesús ja existia abans de néixer. No ho entenc. I tant, estimada. No és fàcil d'entendre, però molts segles abans que Jesús nasqués, ja els homes savis de Déu havien dit que naixeria. Per exemple, que ho faria Belén i d'una noia jove i que encara no estaria casada. També que moriria i de manera injusta i terrible per salvar-nos i fins i tot que ressuscitaria. Costa de creure, oi? A vegades sí, però a vegades penso que si Jesús era el fill de Déu i compartia els seus poders, és clar que aquestes coses estranyes van poder passar. Sí, és el que creiem els que confiem en ell. Fins i tot el mateix Jesús va dir que ell era més antic que Abraham o que David, que havien viscut molts segles abans. Aviam, i per què ens serveix saber-ho tot això tan estrany? No ho sé, estimada, però potser Déu vol que coneixem millor els seus plans i també que confiem en que ell sempre ha existit. Segueix estant amb nosaltres avui, encara que no és el que veiem, i seguirà amb nosaltres per sempre. Si era tan esperat, suposo que pel seu naixement durien fer una gran festa com fem nosaltres per Nadal. Doncs no va ser així. Maria i Josep van desplaçar-se a Betlem, la seva població d'origen, per inscriure's al cens romà ordenat per l'emperador. Maria estava embarassada. Un cop a Betlem, no van trobar lloc en cap hostal i Maria va donar llum al seu fill en una establia, un lloc humil i sense cap confort. El va vestir amb bolquers i el va posar en una menjadora. Oh, pobre és la mare, em va explicar que quan vaig néixer va venir molta gent a veure'ns l'hospital i que això em posava molt content. Jesús, Maria i Josep també van rebre visita. No lluny d'allà, uns pastors vigilaven els seus ramats, quan de cop i volta se'ls aparegué un àngel, que els anuncià el naixement de Jesús i els donà les indicacions perquè sabessin on trobar-los. Així doncs, els pastors anaren a veure l'infant. Tot i ser persones humils i treballadores, els pastors van ser els primers en rebre la notícia del naixement. I és que Jesús va venir al món per salvar tothom, sense distincions ni privilegis de cap tipus. I els Reis d'Orient? Ells també hi anaran? Sí, és clar. Eren tres mags vinguts de lluny i guiats per un estel. No sabem si eren savis o astrònoms. El fet és que no eren jueus, sinó estrangers, el que vol dir que Jesús va venir per salvar el món sencer. En arribar a Betlem, van anar a l'establia per presentar-se a Jesús i l'oferiren tres presents: or, perquè és rei, encens, perquè és Déu, i mirra, perquè Jesús és l'home que haurà de patir i morir per salvar la resta de la humanitat. Avia, tinc curiositat per saber més coses de Jesús quan era com jo, un nen. Esclar, sí, ell va créixer com els altres nens i nenes, jugant i fent preguntes com tant t'agrada a tu també. Un cop, els pares el van perdre de vista durant una visita a Jerusalem. Al cap de dies el van trobar al temple, amb els savis religiosos que estaven ben sorpresos i admirats de les seves preguntes. I els pares no el van castigar per haver-se escapat? No ho sé del cert, però el que sabem és que van tenir una conversa ben especial, en la que Jesús els va respondre que ja havia descobert la feina que havia de fer en aquesta vida, que se l'havia encomanat al seu Pare del Cel i que estava començant a fer-la. Lògicament, els pares es van quedar ben sorpresos per aquesta resposta tan ferma d'un nen tan jove, que li va acceptar encara que no l'entenien i van confiar en ell. Avia, tu creus que a Déu li agrada que li fem preguntes? I tant, estimada, és una de les millors maneres que hi ha per aprendre i per conèixer de debò les persones
i a Déu li encanta conèixer-nos i que el coneixem. Àvia, a les històries que m'expliqueu sobre Jesús trobo que passen coses normals, però sovint també passen coses ben diferents a les que ens passen a nosaltres, com això. Tens raó. Per una banda, la vida de Jesús era com la de qualsevol de nosaltres. Però és cert que altres cops no s'assemblava gens. Feia coses extraordinàries, com caminar per sobre el mar, crear menjar del no res, guarir un cec o un malalt i fins i tot ressuscitar a un mort. Quina és la cosa que més et crida l'atenció del que va fer? En realitat, moltes coses, però una d'elles són les converses que va tenir a soles amb diferents persones. Els seus amics, Zaqueu, els que li desitjaven mal, Nicodem, la dona adúltera, la dona samaritana. Saps què li va prometre a ella? Doncs no, ni idea. Doncs que ell era capaç de donar-li un sentit nou i refrescant la seva vida, de tal manera que sentiria com si del seu cor brollés l'aigua d'una font ben clara i fresca, sempre i quan ella ho desitgés. Esclar, Jesús normalment preguntava o demanava permís a la gent abans de fer quelcom extraordinari a les seves vides. A més, aquella dona tenia una història que feia que molts veïns no la respectessin ni li parlessin tan sols. Això de la font a dins m'agrada i també que Jesús respecta tant aquella dona. Però no ho entenc. I si deia i feia tantes coses bones, per què el van matar? Perquè els seus ensenyaments no beneficiaven a les èlits i als poderosos. I ell ho sabia? És clar que ho sabia, però no per això va deixar de fer-ho. A més, sabent el que li passaria, Jesús va convidar els seus deixebles a sopar per celebrar la Pasqua jueva. Després de sopar, Jesús estava amb els seus deixebles quan va veure arribar Judas amb tota una tropa enviada pels grans sacerdots. Judas li va fer un petó a Jesús per assenyalar als altres que és a ell a qui havien d'arrestar. Un petó, un acte que aparentment és signe d'amistat, però que en el fons amaga una traïció. I el van arrestar? Sí, i després va ser jutjat per un tribunal. Els grans sacerdots el van condemnar i l'enviaren al governador romà Ponç Pilat perquè fos crucificat. Ell va quedar-se sorprès quan Jesús no va intentar defensar-se. Pilat, seguint el costum, va fer escollir a la multitud que s'aplegava a la plaça quin presoner havia de ser alliberat, Barrabàs, un criminal, o Jesús de Nazaret. Persuadits pels ancians, la multitud va decidir deixar anar Barrabàs i condemnar Jesús. I com el van condemnar? Molts cops he vist imatges de Jesús en una creu. Veritablement, el van crucificar. Així és, Jesús va ser clavat a una creu i sobre el seu cap van penjar un rètol amb la inscripció INRI, Jesús de Nazaret, rei dels jueus. Els soldats li posaren una corona d'espines sobre el cap i el ridiculitzaren, dient: «Si tu ets el fill de Déu, salva't a tu mateix i baixa de la creu». Cap al migdia, el cel es va enfosquir i Jesús va cridar: «Déu meu, per què m'has abandonat?». Jesús va deixar anar el darrer alè i va donar el seu esperit. I un cop mort, què va passar? Aleshores, el terra va tremolar amb força, com a signe que el món havia canviat per sempre. Després del terratrèmol, la gent va agafar por i se n'adonaren que allò que Jesús deia era cert i que ell era el fill de Déu. És veritat que va ressuscitar? Com ho van saber? Al capvespre, prengueren el cos, l'embolcallaren amb un llençol per estrenar i el dipositaren en un sepulcre nou tallat a la roca. Després van fer rodolar una gran pedra a l'entrada del sepulcre i se n'anaren. Però quan diumenge hi tornaren,
hi hagué un gran terratrèmol, l'entrada va quedar oberta i un àngel els digué: «Per què busqueu entre els morts aquell qui viu? No és aquí, ha ressuscitat». Sí que el seu cos no hi era i ja ningú el va veure mai més en lloc? Has de saber que quan Jesús va ressuscitar no ho va fer solament en cos, sinó també la seva ànima. Aquell mateix dia, dos deixebles anaven a Emmaús, un petit poble a prop de Jerusalem, fent camí, conversaven entre ells sobre tot el que havia passat els darrers dies. Mentre caminaven, Jesús mateix se'ls va acostar, però els seus ulls no van ser capaços de reconèixer-lo. Jesús els va preguntar de què parlaven, al que ells sorpresos van respondre: «Deu ser l'únic foraster que no sap què ha passat aquests dies a Jerusalem». Van estar conversant una bona estona, fins que van arribar al poble on anaven. Jesús va fer veure que havia de seguir més enllà, però els deixebles van insistir: «Queda't amb nosaltres, que és tard, i el dia ja ha començat a declinar». Ell va accedir i quan s'hagué posat amb ells a taula, prengué el pa, digué la benedicció, el partí i els donava. Llavors van reconèixer Jesús ressuscitat i tot seguit desaparegué del seu davant. Àvia, com podré veure Jesús? Bona pregunta. Deixa'm pensar. Sí, hi ha dues maneres de veure Jesús i estar-se amb ell per sempre més. Una és a través de la mort. Ja saps que tots morim i Jesús ens promet que gràcies a ell podem accedir a viure per sempre amb el seu pare i amb ell. Per això va dir que ell era l'únic camí al pare. Si això ja ho sé, sovint ho recordem, sobretot a la Setmana Santa. Però hi ha la segona manera. Doncs que potser ell torni abans a buscar-nos, tal i com va prometre als seus amics. Apa, vols dir que Jesús baixarà del cel un altre cop cap a la terra com si fos un coet que torna de la lluna? Home, potser no seria exactament així, però la seva promesa s'hi assembla. Ell va dir que quan tornés canviaria totes les coses, consolaria tots els que l'esperem i ja no hi hauria mai més dolor, tristor, malaltia, guerra o mort. Quina esperança més bonica, oi? Ostres, serà brutal, oi? Quina sorpresa, no? Jesús tornant, però em sembla que a mi em faria por veure tot això. No ho sé si ens faria por o no, però el cert és que ell vol que estiguem ben confiats en que mai s'oblida de nosaltres, que vol canviar les coses a millor i que vol estar amb nosaltres per sempre més. I això és bonic, oi? Sí, òbvia, és molt bonic.